Lamentablement, el passat 30 d'abril, amb només 19 anys d'edat, va morir Xavi Cayuela Camilo, atrapat en una màquina per manca de mesures de protecció i seguretat en el seu lloc de treball a l'empresa CIDAC de Cornellà. En primer lloc, traslladar el nostre suport a la família i amics d'en Xavi. Per una altra banda, com a Ajuntament, es va publicar una declaració institucional via acord de la Junta de Govern, manifestant per una banda el condol a la família i per una altra demanant a Inspecció de Treball que s'acceleri al màxim la investigació de l'accident per determinar el que va passar i que es determinin responsabilitats. Des del nostre grup municipal demanem justícia per aquesta negligència, homicidi i males praxis empresarials i preguem que l'Ajuntament es posi a disposició de la família per acompanyar-los tant amb el seu dol i sobretot per donar totes les facilitats dins de les seves competències per escatir les responsabilitats en aquesta tragèdia. Alhora, també preguem que en situacions com aquesta, com ja hem traslladat anteriorment a altres grups, el consistori no trigui tant en posicionar-se i que també compti amb tots els grups municipals amb representació al consistori i no tan sols amb l'equip de govern per realitzar aquest tipus de declaracions. Passaria a les preguntes. La primera pregunta seria que on es publiquen els acords i resolucions del Consorci Ribera Salines i si no estan publicats, com es pot accedir a la documentació corresponent i tenir coneixement dels mateixos? La següent pregunta. Ens consta que diversos restauradors han sol·licitat que s'ampliï l'horari de les terrasses fins a les 24 hores, tant pel cap de setmana passat com pel següent, aquest que ve, ja que actualment l'ordenança determina que poden estar fins a les 23 hores, això fins al 31 de maig. Tot i això, la mateixa ordenança, arrel de l'última modificació, també va afegir que, per motius excepcionals i degudament motivats, per decret d'alcaldia es podrà modificar de forma temporal l'horari d'activitat a la via pública. Entenent que, degut a les restriccions de Covid i amb el nou horari que ara permet el Procicat, poden estar oberts fins a les 12, preguntem si es realitzarà un decret d'alcaldia per facilitar que els restauradors aquest cap de setmana puguin ampliar l'horari de les terrasses fins les 24 hores. I l'últim prec, bé, avui, com tots suposo que gairebé sabem, fa 2 anys que es van celebrar les eleccions municipals, unes eleccions que van col·locar Esquerra Republicana com a segona força i com a caps de l'oposició en aquesta ciutat. Per la nostra part, us volem reiterar el nostre agraïment a tota la gent que ens va fer confiança. Seguim treballant per un model de ciutat cohesionat, feminista, emprenedor, sostenible i republicà i treballem per i amb la gent de la ciutat. I en aquest sentit volem fer un prec a l'equip de govern, un equip de govern que recordem que està format pel PSC com a força més votada i amb majoria absoluta i per En Comú Movem Cornellà, la força que va obtenir menys representació a les comtesses electorals de fa 2 anys. Estem a meitat de legislatura. Durant aquest temps, marcat sobretot el darrer any pels efectes i conseqüències de la pandèmia, nosaltres ens hem implicat, hem donat suport a totes les mesures per pal·liar els efectes, per fer el possible per pal·liar els efectes de la Covid-19. A més, hem fet propostes per millorar la ciutat, els drets socials de la ciutadania, però lamentablement l'equip de govern i sobretot el PSC hi ha votat contínuament en contra, impedint la seva aprovació i aplicació. Els vots van determinar la representació del consistori, però tots els grups municipals representem a la ciutadania de Cornellà. Des de l'oposició, i com a caps d'oposició, la nostra voluntat és fer polítiques constructives. Les nostres propostes són per millorar la ciutat, els serveis, la qualitat de vida dels seus habitants i continuem estenent la mà per arribar a acords en benefici de la ciutadania de la ciutat. Per tant, demanem que l'equip de govern, sobretot el Partit Socialista, surti d'aquest immobilisme del que considerem que estan instal·lats últimament i que tinguin en compte les propostes en positiu i que beneficien a la població de Cornellà. Això és tot. Gràcies.